benvinguda, Guardiola. Fantàstic. Tota la Diputació de Barcelona visito Guardiola de Berguedà amb l'objectiu de comprovar la cooperació realitzada conjuntament amb el consistori. Vull agrair a l'alcalde la seva acollida i oferir-li la mà estesa per seguir treballant conjuntament en benefici de la població. Aprofito també per felicitar l'alcalde per l'aposta per la millora en equipaments i serveis. Guardiola és un municipi característic que mereix tota l'atenció d'aquesta Diputació. Molt bé, moltíssimes gràcies. L'última fase, que ja és la que s'ha fet amb la meitat, és l'edifici aquest que s'han fet els serveis, més una bassa pròpia per donar... A dintre surt molts cops a la consagració i sembla ser que la van anar al... Aquest matí hem visitat Guardiola de Berguedà, conjuntament amb l'alcalde, i hem abordat diferents projectes. Entre ells, doncs, la pista poliesportiva, que és un dels projectes que tenim dins el marc de la xarxa de governs locals i que, doncs, va avançant per estar a disposició de, doncs, la ciutadania de Guardiola. També hem pogut visitar aquest monestir de Sant Llorenç, on som ara, on des de la Diputació estem mirant de col·laborar per també poder tenir aquest monestir a disposició, aquest doncs, centre cultural que en definitiva dona servei no només a Guardiola, sinó arreu de la comarca. Ens agrada molt també el projecte que l'alcalde ens ha presentat en relació a la residència de gent gran, al centre de dia, i estarem doncs, amatents a veure quines possibilitats tenim des de la Diputació per col·laborar amb l'Ajuntament, amb el consistori, per tal de posar en servei aquest equipament el més aviat possible. Que la presidenta, que tinc la deferència de venir a Guardiola perquè realment és una presidenta que sempre ha tingut molt interès pel territori i realment des dels municipis doncs, ho agraïm molt. Hem pogut parlar dels temes doncs, que ens preocupen com a municipi. Ells estaran, com sempre estan, al costat dels ajuntaments perquè realment nosaltres, jo sempre explico una cosa, que la Diputació és com una mica el gran hermano dels ajuntaments. Sempre ens dona suport i sempre els tenim al darrere.